Història d'Internet. Tot comença quan en la Guerra Freda els russos llencen un satèl·lit per espiar els americans el 1957. Aquest satèl·lit es va anomenar Sputnik i va ser el primer satèl·lit artificial a l'òrbita de la Terra. En resposta, els americans van crear una xarxa de comunicació entre ells durant la guerra, anomenada ARPANET, el 1969. Aquesta xarxa es va anar expandint al llarg del temps. El 1972 es popularitza el correu electrònic i es fa la primera demostració pública de l'ARPANET. El 1974 ARPANET deixa de ser militar i comença a connectar molts ordinadors i a créixer el nombre d'usuaris. En 1990 desapareix ARPANET i es crea World Wide Web, que és un sistema de distribució de documents a través d'Internet. A partir d'aquest moment es creen Amazon el 94, Yahoo el 94 també, el 95 apareixen els primers blogs, com a Justin Hall com a creador, eBay el 95, Google el 98, Wikipedia el 2001, Facebook el 2004, YouTube el 2005 i Twitter el 2006. I finalment el 2007 es crea el primer mòbil amb connexió a internet anomenat iPhone. Created using Powtoon.